El miniestadi del renovat Barça B imposa respecte a qualsevol, però l'Olot no va saltar el terreny de joc aquest dissabte amb cap por i va crear ocasions des de l'inici. Primer Marcel i després Dieguito van gaudir d'opcions de marcar. Això sí, després d'una errada individual de Blázquez, Captum va acabar sol davant del porter i el camerunès no va perdonar i va posar el primer al marcador. Perea, abans heroi i ara rival de la Unió Esportiva Olot, va enviar una pilota a la fusta en una primera meitat, on els blaugrana es van anar imposant a base de possessió i bones arribades a l'àrea olotina. Els visitants van gaudir d'opcions en un maig entretingut i amb moltes alternatives. A la represa, les coses es van anivellar i la Unió Esportiva Olot va saber aguantar bé el poderós atac del Barça B. Altre cop hi va haver opcions per a les dues bandes, però la sensació de perill que creaven els de Gerard López era major a mesura que passaven els minuts. A les acaballes, l'Olot va tenir el gol a les botes de Marcel, però el de la Cellera no va poder marcar en l'ocasió més clara dels de Rodri. Qui no va fallar, amb els garrotins llançats a l'atac, va ser Càmara, que va assegurar la victòria pel seu equip en el temps afegit. En líneas generales, yo creo que el equipo en la primera parte ha estado muy bien, ha hecho un buen partido. Aún con el 1-0 creo que se ha repuesto y ha seguido jugando, hemos dispuesto de alguna ocasión. Y en la segunda, pues bueno, ha sido más difícil porque ya el equipo estaba más cansado. Y bueno, hemos podido tener alguna ocasión, como la de Marcel, dentro del área, de un disparo, pero ha sido más complicado ya. Ha sigut un partit complet, hem jugat bé, crec que les dues parts. A nivell de control del partit l'hem tingut en tot moment. Potser al principi ells han tingut un parell d'arribades, és un equip que intenta també jugar i que té fonaments sobretot ofensius, sense pilota pateixen. Amb aquesta derrota, la Unió Esportiva Olot acumula ja 9 partits consecutius sense guanyar i es queda una setmana més en la zona calenta de la taula, continuant sense guanyar en aquest 2016.